Moltes gràcies. Una vegada més ens trobem ací, al plenari de l'Ajuntament de Vila-real, per denunciar la mala gestió del ministre Wert en matèria d'educació, que, com sempre, els que més perjudica és als nostres joves, els que més han de lluitar contra les altes taxes d'atur i que més desprotegits s'estan trobant davant la crisi per culpa de les decisions que pren l'equip de govern a Madrid. Perquè no només són retallades en educació, sinó també són retallades en oportunitats per als joves. Primer va ser la reducció en l'aportació del Ministeri d'Educació en quasi un 75% respecte al 2011 en el programa europeu de beques Erasmus, que al llarg de 25 anys ha permès als alumnes estudiar en un altre país de la Unió Europea. La nit del 28 de gener, i em permetran dir allò amb nocturnitat i alevosia, a través d'un comunicat de premsa, el mateix Ministeri anunciava que no hi hauria nova convocatòria de les beques Sèneca, l'equivalent al programa Erasmus dins l'estat espanyol que durant 13 anys havia estat garantint la mobilitat entre universitats. Retallades que s'engloben totes elles dins d'aquest 14,4% de reducció en política educativa per al 2013. Doncs bé, ara prega el torn de les beques per estudiar idiomes en l'estranger. El passat 13 de febrer, el ministre Wert feia pública la seva decisió de suprimir per enguany la convocatòria d'aquestes beques. Com sé que ha hagut algun dubte en les comissions informatives, així tenim els pressupostos d'educació del Ministeri d'Educació per al 2013 i en els quals podem llegir en la pàgina 389 els motius adduïts per a aquestes retallades, ya que no se convocarán las ayudas para el aprendizaje de idiomas en el extranjero, en esa brillantesa, perquè seran substituïdes per cursos d'immersió lingüística en Espanya que se consideren més adients. Doncs bé, l'any passat es van destinar 22 milions d'euros per a les beques d'idiomes a l'estranger. En total, es van beneficiar d'elles uns 12.000 alumnes. Les ajudes anaven dirigides a estudiar anglès, francès, alemany, en països de la Unió Europea i d'altres llocs com Austràlia, Canadà, Estats Units i Nova Zelanda. La quantia econòmica oscil·lava entre els 1.700 i els 2.645 euros per alumne. Fons d'Educació han assenyalat que actualment, a hores d'ara, només mantindran les beques per estudiar francès a França i es tractarà només d'una partida de 500 ajudes amb una mitjana de 900 euros per alumne que apenas aplegaran els 450.000 euros quan l'any passat es passava de 22 milions d'euros. I amb aquesta excepció de les beques de francès, segons aquests pressupostos que han assegurat que és millor estudiar així, els idiomes que no en el lloc on es parlen, doncs passarem de 3 setmanes d'estudi en l'estranger a una sola setmana d'immersió lingüística dins de l'estat espanyol. Davant d'això, ASEPROCE, que és l'Associació de Promotors de Cursos a l'Estranger, que agrupa a més de 70 empreses, assegura que el Ministeri o bé desconeix què és un programa d'estudis en l'estranger o bé simplement pretén justificar l'injustificable, en lloc de dir que la realitat és que es tracta d'unes retallades per motius merament econòmics. I també dir que la realitat és que se retalla el que és l'aprenentatge en immersió lingüística dins de l'estat espanyol. Just ara, quan aquesta inversió en idiomes és més necessària que mai i es considera especialment útil per augmentar la formació, però també la competitivitat i les oportunitats laborals dels nostres joves en aquest context de crisi global. A més, això perjudica especialment els alumnes amb menys recursos. Els que no tenen beca ja no podran plantejar-se fer cursos fora. Com podem dir que volem potenciar els joves emprenedors davant de la crisi si no els donem les ferramentes adients, com és la formació en un món cada vegada més globalitzat i competitiu? Amb aquesta supressió no es posa fi només a una manera d'augmentar la formació, sinó també la competitivitat i les oportunitats laborals que puguen sorgir per a totes i tots els joves. Per això, instem des del plenari de l'Ajuntament de Vila-real al Ministeri d'Educació a modificar els seus pressupostos per tal de garantir la convocatòria de beques d'estudi a l'estranger i també, així, amb un pressupost adequat, permetre realitzar
una convocatòria urgent per recuperar aquestes beques que s'han suspès. Moltes gràcies. Moltes gràcies.